Una història d'una xiqueta negra que es va mudar a València des d'Oliva. Res és com es pensava i la dura realitat s'ha obert als seus ulls. Santiago i els seus amics feixistes atacaran Marina per primera vegada al bar de l'institut, però la valentia d'Enric i Anna, els seus futurs companys de viatge, faran que aquesta colla de racistes la deixen tranquil·la durant poc de temps. L'amor entre Enric i Marina i l'amistat amb Anna faran que Marina cada vegada siga més forta i que vagi desafiant tots els obstacles que diàriament se li presenten. La primera manifestació legal feixista a València serà el desencadenament de tota una sèrie de manifestacions racistes i de contramanifestacions que duran a l'enfrontament social. Marina, confosa emocionalment, ix al carrer a cercar persones com ella, de color, per posar en ordre els seus sentiments i els seus ideals. Trobarà Ali, un estudiant de medicina d'Erasmus a València, que li deixarà patejada al seu cor. Jove, manter il·legal i anònim que li obrirà els ulls i la farà reflexionar sobre com és d'injust aquest món i aquesta societat que jutja i posa etiquetes a les persones per ser de color, per ser legals o il·legals, per ser riques o pobres, per ser de poble o de ciutat, per ser xic o xica. Un final inesperat acaba la novel·la. Nosaltres, els jovens, podem canviar la societat. Tot depèn de nosaltres.